Val, doncs bon dia a totes. Benvingudes i benvinguts a la sessió de llançament d'en Montse. Nosaltres som, bueno, jo soc la Maria Jabur, després tenim en Paco Jofre, que som d'Ecoserveis, en Marc Romera i la Irene López de Seva. I hem estat treballant conjuntament amb un model obert de negoci per al desplegament i pel foment de comunitats energètiques, sí? I, bueno, parlem de llançament, però realment volem que sigui, és a dir, avui traiem la primera versió del document, però volem que sigui viu, no? Ja hem fet servir les vostres aportacions i en parlarem durant la sessió d'avui, les vostres aportacions en les sessions de cocreació, però volem que sigui molt participatiu i que tot això serveixi per evolucionar en el futur, sí? Llavors, d'acord, el que estàvem fent una mica... Per si algú no se'n recorda, impulsem la implementació de comunitats energètiques i creem xarxa en l'economia social solidària per la gestió comunitària de l'energia. Sí? I aleshores anem a veure de què parlarem avui. Bàsicament, com us comentava, parlarem de les experiències prèvies que vam tenir durant les sessions de cocreació i com hem aplicat tot això en el document final. Us presentarem l'eina oberta. I després d'això, en Marc portarà una dinàmica perquè ja veureu que un dels temes que més dificultats us ha comportat és el tema d'insistir que les comunitats energètiques van més enllà de l'autoconsum compartit, sí? Sí, és molt més que això i en parlarem després. I finalment també podeu aportar, evidentment, dubtes i obrir una mica de debat, d'acord? Anem a recordar molt ràpidament quins eren els objectius del concepte. La intenció ha estat enfortir l'economia social solidària amb un model per a entitats molt diverses, no, no només limitar-nos a enginyeria, sinó també entitats de no sé, psicologia, recursos humans, moderació, arquitectures, moltes entitats de finançament, moltes entitats diverses. Sí? I hem volgut recollir moltes eines perquè pugueu gestionar una comunitat partint de zero, per part de les entitats i també per part de la ciutadania que vulgui formar una comunitat energètica, per exemple, una comunitat de veïnes. Sí? Repeteixo que el model, la intenció és que sigui viu i que estigui en constant evolució i, un altre cop, hem intentat superar el discurs tècnic, sí? De limitar-nos amb l'autoconsum compartit. Sí? D'acord. A nivell de fases, fins ara hem estat treballant en les fases de cocreació on vosaltres vau poder dir la vostra sobre barreres principals que us suposen les comunitats energètiques, quines necessitats teniu a l'hora de crear-les i tot això ho veurem. Després, en xarxament, hem estat en contacte amb diferents entitats i també veurem que això, comentem la intercooperació entre comunitats. No volem que es quedi només en edifici físicament, sinó que volem fomentar la intercooperació entre comunitats. Inclús proposem una cooperativa de comunitats. D'acord? I finalment hem elaborat el document. Alguns punts clau. El tema del discurs tecnològic. Una comunitat energètica pot incloure des de processos participatius, assemblearis, enxarxament i teixit comunitari, l'arrelament al territori, que és un príncep de les comunitats energètiques, el tema de formacions respecte a energia, el canvi d'hàbits en comú, que és més senzill que a nivell individual, aprenentatge. Un altre punt clau, volíem arribar a entitats molt diverses, no? Ja ho hem comentat, dotar les eines, identificar les barreres i buscar junts les solucions. I també vull remarcar la importància de tenir referents, no? A nivell de comunitats, perquè això ens ho comentàveu, que hi ha una mica de confusió i sempre és més senzill si hi ha referents que et diuen precisament els processos de legalització, com s'ha fet tot abans. Sí? Anem a revisar de què vam parlar a les primeres sessions de cocreació. D'acord. Alguns aspectes que comentàveu, n'hi ha molts, però en comento alguns. Per exemple, el tema de l'arrelament al territori. Us hem tingut en compte en el nostre directori de recursos que hem considerat els actors locals. No? En el nostre cas, no ho he comentat, però està centrat en l'àmbit de Barcelona. Sí? Després, la transparència. Quan parlem de governança, un dels aspectes claus i fonamentals és la transparència, a part d'autoregulació i tots aquests conceptes. No?
Llavors, els interessos de les entitats, no sé si veieu el meu puntell, però bueno, ho vaig comentant per sobre. Els interessos de les entitats, vostres, evidentment, els he tingut en compte, perquè revisar les sessions de cocreació, els temes jurídics també us interessaven, tenim un capítol destinat a això, també tenim un apartat de finançament, tot i que som coneixedores de que el finançament moltes vegades suposa una barrera, tot i les eines, però bueno, d'això en parlarem avui. La visió holística, de segur que l'hem tingut en compte, una visió integral de com crear les comunitats des de zero i no només limitar-ho a l'autoconsum comparit o a la part més tècnica, no? O és igual, encara que no sigui autoconsum o sigui rehabilitació energètica, doncs també parlar de com moderar les persones de la comunitat, com incloure tothom, que ningú no quedi enrere, etc. A veure... Vale, veig algunes mancances a nivell tecnològic, manca de pedagogia, parlàvem de referents, sí? Lideratges, exacte. Tot això crec que va molt relacionat amb el tema de tenir referents, no? I a nivell de reptes i oportunitats, evidentment representen una gran oportunitat, per aquí ho dèieu. El potencial de multiplicació de les comunitats energètiques, l'aposta per un model descentralitzat, l'apoderament de la ciutadania, l'entrada en el mercat elèctric, realment representen moltes oportunitats les comunitats energètiques. I els vostres interessos, dèieu que sí, però això, manca de coneixements a nivell jurídic. La part jurídica, reconec que genera molta confusió. S'ha de dir que la normativa des del 2019 fins ara que estem al 21 ha canviat bastant ràpidament, tenint en compte els tempos habituals de la legislació. Però nosaltres hem recollit tot el que hem pogut en aquest document, sí? Tenint en compte que en el futur més proper podria seguir canviant. Va. Anem a veure més coses. Sí, recordar-vos que teniu l'enllaç del Montse al xat, en breus els companys us el posaran, per si ja el voleu anar descarregant. D'acord. Quines parts hem inclòs en el Montse? Ràpidament. El full de ruta, no? Vull dir, volem crear una comunitat energètica des de zero. Som un grup de veïnes o un col·lectiu autoorganitzat i volem crear una comunitat energètica de zero. Doncs, per exemple, una proposta que fèiem era aconseguir algunes persones aglutinadores o persones que s'encarreguin de recollir els interessos diversos dins del grup llavor que serà la comunitat energètica, no? Sense caure una mica en el síndrome de la persona fundadora. Es pot distribuir aquest rol entre el grup. Més coses. Després es realitza la proposta tècnica de la proposta compartit, però també podria ser mobilitat compartida o podria ser una rehabilitació energètica de l'edifici. I després no mirem tota la part social, del consens, organització comunitària, no? S'ha d'arribar a signar un acord de repartiment entre les diferents parts. I durant tot el procés volem que hi hagi un acompanyament, perquè creiem que és essencial perquè això funcioni, i després que es donin formacions energètiques, perquè també podem aprofitar per aprendre, per fer un canvi d'hàbits, per no només ens instal·lem el consum compartit, sinó reduïm els consums energètics i estalviem, per exemple, no? I també remarcar una vegada més la importància de la intercooperació entre comunitats energètiques. També creiem que és un molt bon moment el fet de crear una comunitat energètica per incloure la perspectiva de gènere. Sí? Per exemple, algunes coses de l'economia feminista, acollir les persones noves a la comunitat, assegurar que se sentin integrades, amb les persones més vulnerables, assegurar que se sentin integrades, distribuir les tasques de cures, els temps d'intervenció, la facilitació dels debats. I fer un esforç sincer d'interpel·lar les veïnes. No? Us poso l'exemple de Vilabat. A Vilabat van fer una rehabilitació energètica d'habitatges i algunes de les veïnes no se sentien interpel·lades a participar del projecte senzillament per una rehabilitació energètica. I quan els van dir que a través d'aquesta rehabilitació podrien, per exemple, arreglar les seves goteres o arreglar problemes elèctrics de la seva instal·lació perquè s'havia de fer sí o sí, aquí és on van arribar les veïnes, perquè són necessitats que viuen de primera mà
I aquí es va poder tirar endavant el projecte i es va aconseguir el superconcepte. Totes, no? Per tant, es tracta d'escoltar sincerament quins són els interessos d'aquestes veïnes i com podem acollir-les a la nostra comunitat. Sí? Algunes característiques del cooperativisme també que són molt claus. No? D'això en parlem en el document més extensament. Hi hem comentat la cooperació, hem comentat la transparència, l'autoregulació, per exemple, en processos participatius, la gestió democràtica i l'enxarxament comunitari. No? També podríem parlar aquí de l'arrelament al territori. Sí? Bé, tornem, parlem una mica també de pobresa energètica. No? És el que comentàvem ara en perspectiva de gènere. Volem aprofitar, ara que estem creant comunitats energètiques, ara que parlem de democratització de l'energia, d'apoderament de la ciutadania, d'agafar el nínxol de l'oligopoli i apropiar-nos-el, aprofitem per pensar les comunitats també des dels feminismes, dels ecologismes, des de tots els ismes. No? Aprofitem per fer un canvi de model veritablement transformador, penso jo. D'acord. En normativa i legalització trobarem una secció completa parlant d'això, no? Però algunes idees. Això no comentar, la legislació està canviant al ritme relativament ràpid. No? Les directives europees han proposat dues figures jurídiques, que són les comunitats d'energies renovables. Ho estic dient molt resumidament, però ens fem una idea. Comunitats d'energies renovables i comunitats ciutadanes de l'energia. Per una altra banda, l'estat espanyol, en els seus reals decrets, s'ha parlat de comunitats d'energies renovables, però les comunitats ciutadanes d'energia no han estat transposades encara. Llavors, hi ha una mica de desencaix i no acaba de quedar clara la legislació. I, a més, des dels reals decrets també es parla de les comunitats d'energies locals, que potser genera una mica de confusió al tema de local. No? Una de les barreres a nivell tècnic que es troben més habitualment és que la normativa d'autoconsum t'obliga a una distància màxima entre generació i consum de 500 metres o més coses, de manera resumida. I llavors, clar, això genera una mica de confusió a quina distància es poden posar consums i generació. I, en canvi, comunitats d'energia encara no estan estipulant una distància màxima. Vale. Anem a parlar de les principals barreres que vau identificar vosaltres, que us les he resumit aquí, barreres legals. Això que comentàvem ara mateix, la normativa no està clara, els 500 metres de l'autoconsum, els requisits municipals a vegades són excessius, l'actitud administrativa... Són les barreres més típiques. No? En alguns casos d'èxits, que comentaré després, ens hem trobat amb entrebancs amb la distribuïdora que poden ser importants. Després ho comentarem, això. Barreres socials. Bueno, es tracta d'aconseguir la majoria necessària, sobretot, per poder tirar endavant la comunitat energètica. No? Això també ho cobrim en el document. I el que parlàvem abans de l'economia feminista. No? S'ha d'acompanyar les persones nouvingudes, integrar tot, integrar les persones més vulnerables, etc. I després, bueno, això seria també barreres una mica polítiques econòmiques. Moltes vegades, a nivell econòmic, ens trobem que les eines de finançament no són suficients per incloure les persones més vulnerables que tornen a quedar al marge. Sí? Això també ho tractem. D'acord. A nivell de viabilitat econòmica, hem preparat una calculadora de pressupostos que inclou les limitacions d'IBI, que ja sabreu que depenen una mica del municipi, hem inclòs les de Barcelona, nosaltres. Però volem anar més enllà, també hem inclòs, o també hem tingut en compte, els costos d'associació, de constituir una associació o una cooperativa, fins i tot coordinadora de comunitats, no? Per parlar d'això que dèiem abans de la intercooperació entre comunitats. I els costos de gestió serien costos més de recursos humans, una persona formadora en termes energètics i alguna cosa més incloure. El gestoria en cas de cooperatives. Vale, també parlem de les diferents modalitats de finançament, el tema de les bonificacions fiscals i potser ja sabeu que ICAEN ha tret ara una línia de subvenció d'ICAEN. Han arribat una sèrie de fons europeus que l'IDAE, des de l'estat espanyol, els està... ha fet una concessió a través de les diferents comunitats autònomes perquè es reparteixin aquests fons. No? I són els 6 programes d'ajuts que reparteix ICAEN. En el nostre cas residencial, els que ens interessarien serien el programa 4 i el programa 5, que seria autoconsum amb o sense amagats de marxa. Però bé, us deixo aquí l'enllaç. Us facilitarem l'enllaç perquè m'han gravat tota la sessió, està tot explicat en detall. Sí?
D'acord, anem a veure un parell de casos d'èxit. Us puc parlar del cas de Sant Julià de Vilatorta, d'acord, que les entitats que participen són el Consell Comarcal d'Osona, la LEO, l'Agència Local d'Energia i els Serveis Socials d'Osona. Sí, el que van fer és, en un edifici de pisos de protecció oficial, van instal·lar un quilowatt per persona, em sembla que eren 4 vivendes, i una per consums generals. Sí. Algunes barreres amb les que s'han trobat durant aquest projecte. El fet que la distribuïdora no està processant les dades a temps, cosa que significa que les usuàries, les persones, les veïnes de l'edifici, no estan rebent la compensació que pertocaria, cosa que és molt greu perquè són veïnes vulnerables. No? Això, almenys fins a juliol, estaven així. No sé com ha evolucionat la cosa. Juliol, agost. Un altre cas d'èxit. Rubí i Brilla van aconseguir fer una comunitat energètica en un polígon industrial i ara estan intentant replicar-ho en comunitats de veïnes. No? S'han trobat amb algunes barreres socials, com per exemple que les veïnes tenien problemàtiques amb l'Ajuntament prèvies a la instal·lació o a la implementació de la comunitat, doncs tots aquests conflictes previs, no? I després hi havia un altre problema que s'havien trobat, era el fet que les enginyeries tenen dificultats per redactar un pla de viabilitat econòmica perquè les veïnes tenen casuístiques molt diferents. Em refereixo que doncs, poden tenir taulades compartides, una taulada menor, o bé poden ser llogateres o propietàries. Tot això genera molta confusió. I finalment, també teniu a la vostra disponibilitat un directori d'actors o entitats que puguin estar interessades amb qui pugueu contactar per tirar endavant les vostres comunitats energètiques, sí? I també un recull d'eines que us poden ser útils. I ara en Marc em sembla que dinamitzarà una mica de sessió de debat. Gràcies, Maria. Bé, bon dia. Bon dia a tots. Soc el Marc de l'associació SEBA, que hem participat d'aquest projecte juntament amb Ecoserveis. També tenim a la Irene aquí en pantalla. Una mica l'explicació de la Maria ha estat molt resumida i sempre ens agradaria explicar moltes coses més, no? Però en qualsevol cas, com ha dit la Maria, a través del xat us passarem l'enllaç amb el document, que és on hem volgut recollir tots aquests temes que de forma breu i ràpida ens ha explicat la Maria. D'acord? Hi ha més casos d'èxits que estan explicats, veureu unes fitxes on podeu veure casos d'èxits més enllà de les barreres que s'han anat podent trobar, d'acord? Jo tiro una mica enrere i recupero l'inici de la xerrada de la Maria on explicava que volem anar molt més enllà del que és l'autoconsum col·lectiu, d'acord? A dia d'avui, com sabem, la major part de projectes de comunitats energètiques van lligades a l'autoconsum col·lectiu, com dic jo i així mig en broma, mig en sèrie, són autoconsums col·lectius amb un llacet. Hem d'anar més enllà. Alguns estan intentant, hi ha projectes que estan començant a treballar, a intercooperar amb administracions, intentar tractar temes com la pobresa energètica que comentava la Maria, però volem anar més enllà. No? I el dubte i el debat que tenim és la ciutadania està preparada per anar més enllà de l'autoconsum col·lectiu? I una mica el que volíem era doncs, fer-vos jugar una mica, més que fer-vos jugar, fer-vos unes preguntes, d'acord? I preguntar-vos o proposar-vos, perquè no sigueu vosaltres els que respongueu, proposar-vos que us poseu en la pell d'un veí, un familiar, un amic, algú que conegueu, algú molt proper, vale? A qui li farem unes preguntes i vosaltres respondreu en nom seu, d'acord? Per no anar canviant de plataformes i de més, com que són preguntes de sí o no, hem pensat que seria més ràpid i més visual si fèiem servir les eines que ens permet el Zoom, que és la de votar i aixecar la mà, d'acord? Si us fixeu aquí en el Zoom, a la part de baix, a la barra d'eines, hi ha una opció que és a la dreta de tot, que posa reacciones, d'acord? Que hi ha una cara. Si cliqueu a reacciones, s'obre un desplegable i a l'esquerra de tot, i a baix, posa levantar la mano. Nosaltres us farem unes preguntes i direm qui diu que sí, qui diu que no, us demanarem que aixequeu la mà, comptarem i després de fer-vos aquestes preguntes recapitularem i mirarem quins han sigut els resultats de les votacions.
Aquests resultats ens permetran debatre sobre diferents temes que ara tractarem, d'acord? Sobre comunitats energètiques, i us donarem el torn de paraules a vosaltres perquè digueu la vostra en relació a això, no? Són 5 preguntes de sí o no, i 5 preguntes que volen anar una mica més enllà de l'autoconsum compartit, i perquè no tingueu vergonyes de contestar o perquè contesteu de la forma més objectiva possible, us recordem, us proposem que us poseu en la pell d'un conegut, familiar, amic, veí que conegueu i respongueu en nom seu. D'acord? Jo comparteixo pantalla i llegim una mica i comentem una mica les preguntes. D'acord? Molt bé. Un segon que m'organitzo la pantalla, perdoneu, eh? Primera pregunta. Vosaltres ja teniu una comunitat energètica i sou conscients que a prop de la vostra comunitat hi ha un habitatge que pateix vulnerabilitat energètica. Us preguntem, o li preguntem al vostre amic conegut veí, estaries d'acord a convidar la família d'aquest habitatge amb vulnerabilitat a formar part de la vostra comunitat energètica per tal que es pugui beneficiar de l'energia generada per la vostra instal·lació fotovoltaica? Evidentment, sense que hagi d'invertir en ella i hagi de pagar un duro, no? Per tant, estaríeu d'acord en incorporar aquesta família a la vostra comunitat energètica perquè es pugui beneficiar d'aquests beneficis ambientals, socials i econòmics? Aixequeu la mà aquells que dieu que sí. Us deixem 5 segons. I ara, he comptat 14, i ara podeu baixar la mà, heu de tornar a clicar, baixar la mà, i ara aquells que no estaríeu disposats a incorporar aquesta família por amor a l'arte. No sou vosaltres, eh? És el vostre veí, amic, conegut, familiar. Eh? Irene, perdó, es poden comptar? És que tinc aquí un... Sí? Vale, doncs m'oblido de comptar jo. Molt bé, doncs passem a la següent pregunta. Tornem enrere, eh? Després tornem enrere i mirem els resultats i obrim debat. Següent pregunta. Participaries en la compra col·lectiva d'un vehicle elèctric perquè en facin ús els membres de la comunitat energètica? Abans de que respongueu, estaríem d'acord que el que hem de promoure són canvi d'hàbits, vehicle compartit, transport públic, sobretot, però, com que una mica ens fan anar per on ells volen, jo us pregunto, ara que està tan de moda el vehicle elèctric, torno a fer la pregunta, participaries en la compra col·lectiva d'un vehicle elèctric perquè en facin ús els membres de la comunitat energètica? Veig que ja ho teniu, els veïns ho tenen molt clar, eh? Aixequem la mà els que diguin que sí. Molt bé, si les baixeu, si us plau, perquè ara els hi pregunto, ara és qüestió dels que diguin que no. Esperem un segon, que hi ha algunes mans aixecades. Molt bé, aquells que digueu que no. Molt bé, doncs passem a la següent pregunta. És sobre rehabilitació energètica. És una pregunta molt ràpida. Aquí podeu contestar vosaltres, si voleu, però si no, que contesti el veí. La vostra comunitat s'ha plantejat alguna vegada fer una rehabilitació energètica integral de l'edifici? Hem de partir de la premissa que estem en fent un projecte per l'Ajuntament de Barcelona i molts dels que esteu aquí o dels que poden fer servir el document viuen en edificis d'habitatges. Si no és el cas, doncs parleu del vostre habitatge o penseu en l'habitatge d'aquest veí, amic, familiar pel qual esteu contestant, no?
Per tant, la vostra comunitat, sabeu si s'ha plantejat alguna vegada fer una rehabilitació energètica integral de l'edifici? Mans amunt, aquells que digueu que sí. Mira, un comptagotes, però van caient, eh? Conto a 5. Molt bé, si podeu baixar la mà, si us plau. I ara aquells que no us heu plantejat mai fer una rehabilitació integral en l'habitatge. Molt bé, doncs passem a la següent pregunta. Va lligada també a temes de rehabilitació. I és, ara resulta que sí que us ho plantegeu arran d'aquesta xerrada que estem tenint avui, parleu, investigueu, decidiu plantejar una rehabilitació energètica i la pregunta és, a l'hora de fer una rehabilitació energètica del vostre habitatge, una rehabilitació voluntària, valoreu el retorn d'inversió? Deixeu-me fer un incís, eh? I no és que us vulgui condicionar la resposta, però deixeu-me que faci un incís, perquè després del torn de paraules no podré fer-lo. Quan us canvieu el mòbil, us plantegeu quantes hores heu d'estar parlant amb el mòbil i quants whatsapps heu d'enviar per saber quan amortitzeu la inversió? Quan us canvieu, ara seré escatològic, quan us canvieu la tassa del vàter per lo que sigui, perquè voleu estar més còmodes, us heu plantejat quantes vegades heu d'anar al lavabo per amortitzar aquest canvi de tassa de vàter? No us volia condicionar, però no sé si ho he fet. Pregunto. Aquí hi ha tres respostes, eh? Per fer una rehabilitació energètica, valoreu el retorn de la inversió? Opció A. Sí, ha de ser inferior a 5 anys. Votem. Molt bé, baixem mà, sisplau. Ui, Pere, no m'has fet. Perdó. Estem encara a l'opció A, eh? Ho dic, és que les mans van pujant i baixant. Opció A, 3, 2, 1, vinga, som-hi. Opció B, sí, però la inversió s'ha de recuperar com a molt a 10 anys. Molt bé, baixem mans, si us plau. I la tercera opció és, escolta, mira, aquesta casa és per tota la vida i si pot ser pels fills i per tant no estiguem pendents d'això, sinó sabem que això ens aportarà millores i per tant, doncs, si és a 12, 13, 15 o 16 anys, no m'importa. Per tant, pot ser inferior a 20 anys. Molt bé, moltes gràcies. Estem a punt d'arribar a l'última, bueno, ja hem arribat, de fet, a l'última pregunta, si voleu baixar mans. Us preguntaria de quin tema voleu tractar, però com que ja ho tinc preparat. Hi ha moltes coses que es poden fer per tal de promoure la comunitat energètica, d'acord? I a vegades ens plantegem, escolta, hi ha moltes coses, però quines, no? Doncs hi ha la possibilitat de que busqueu assessorament extern o que algú de la pròpia comunitat us faci aquest assessorament i us faci aquest acompanyament. Un acompanyament que permeti, doncs, que rebeu assessorament sobre quines mesures podeu posar en marxa per fer estalvi d'eficiència energètica en el vostre habitatge, sobre subvencions que van sortint i que us en podeu beneficiar, us pugui fer assessorament o formació sobre canvis d'hàbits que us permetin ser més eficients i gestionar millor l'energia, que us informi de canvis normatius. I la pregunta és, estaríeu disposats a pagar 2 euros al mes, per exemple, incrementar el rebut de la comunitat de veïns 2 euros al mes per tal de rebre aquest assessorament? Aquí us deixem 10 segons per pensar-la. Això és 2 euros per comunitat o per veí? Per veí. Si el vostre veí, amic o germà estaria disposat a pagar 2 euros al mes més en el rebut de la llum, el rebut de la comunitat, perdó. Bueno, el rebut que sigui és igual, són 2 euros més, per rebre aquest assessorament.
I aquells que no estigueu disposats a pagar 2 euros perquè teniu alternatives, perquè vosaltres mateixos ho podeu fer de forma voluntària, perquè considereu que ha de ser algo voluntari o perquè en voleu pagar 5 en lloc de 2? Molt bé, doncs hem arribat al final de les preguntes. Ara la idea és, us ensenyarem els resultats d'aquestes preguntes que us hem fet, d'acord? Irene, quan vulguis i puguis, ens comparteixes pantalla. I la idea és crear una mica de debat, parar pregunta per pregunta. Maria, fins a quina hora tenim per tenir el debat? La idea és fins a les 11, però en funció de com s'allargui, si teniu més preguntes, endavant. Vinga. Vinga, ja ho tenim aquí. Doncs a la primera pregunta que us fèiem, si estaríeu d'acord... Un segon, vale. La primera pregunta que us fèiem, que era si estaríeu disposats a incorporar una família amb vulnerabilitat a la vostra comunitat, per tal que es pugui beneficiar dels beneficis ambientals i socials, doncs veiem aquí que clarament la resposta ha sigut un sí, d'acord? I hi ha alguns que han dit que no. Us dono la paraula perquè vulgueu justificar una mica la vostra resposta, si voleu. Àrits. Jo treballo aquí al Bon Pastor i justament fa ja anys que el Marc sap que estem donant-li voltes a una comunitat energètica i m'intenta expulsar amb el cap o amb la ment i pell de molts dels veïns del Bon Pastor i em trobo que, clar, el Bon Pastor és una comunitat que la gent es coneix bastant entre elles i hi ha un punt molt de no, aquells no s'ho corren. A passada, sí, justament, classe popular i tal, però amb aquest, així com en els altres aspectes, crec que podrien tenir amb les altres preguntes que has fet. Pensaments més comunitaris en aquest és com s'hi hauria de posar algun tipus de, o sigui, de responsabilitat, o sigui, que hi hagués algun mecanisme pel qual potser no és tan pagar, però sí a realitzar alguna tasca respecte a la comunitat. Jo mentre parlaves, Àrits, que ha estat un moment que no et sortia, no sabies ben bé com dir-ho, pensava que estaves pensant en posar un policia o un auditor que digui, escolti, jo sí, aquesta família la incorporo, però el que no vull és que tingui, que a l'hivern estigui 24 graus a casa i que, a més, tingui determinades actituds totalment contràries a el que és la comunitat energètica, no? Que podria ser una situació, no? Sí, a part, això també, o sigui, la gent es vigila molt, que és algú a reflexionar. Paco. Sí, és una pregunta difícil de contestar, no? Perquè, com diu l'Èrit, hi ha moltes realitats diferents, no? Depenent de cada barri, però potser podríem plantejar, no tant que fos opinió nostra, sinó que les comunitats energètiques tinguessin un mínim de cobertura per famílies vulnerables, no? Estem dient que, doncs, si hi ha un X% de pobresa energètica a Catalunya, doncs seria molt interessant que les comunitats poguessin cobrir com a mínim aquell tant per cent, no? I després, si el seu objectiu vol ser més social que econòmic o ambiental, doncs ja que ho decideixin elles mateixes. O sigui, és molt interessant això que comparteix l'Àrits, eh? Depèn de la realitat social que vius, no? Tens, bueno, molta diversitat d'opinions, no? I això, bueno, aquesta criminalització que hi ha, no, de la pobresa energètica, no, segur que gasta molt, no sé què. Nosaltres que ho serveix, això ho treballem. I, bueno, puc comptar amb els dits de la mà els cops que ens hem trobat en anys, això, de gent que consumeixi molt, no? I si algú consumeix de més, és per falta de coneixements, no? I doncs potser podria anar implicada, si podria anar relacionada aquesta implicació amb la comunitat energètica, amb un assessorament, amb una formació, bueno, amb tots aquests serveis que parlem sempre a les comunitats energètiques, que haurien d'anar més enllà.
Ostres, Paco, has generat reaccions, eh? Ràpidament. Jo també anava a reaccionar, però he vist tres mans, dic, deixa. Emanuel. Hola, buenos días. ¿Se me escucha bien? Sí. Vale. Pues yo a ese respecto veo pues como las dos posiciones. Yo vivo en Buñol, ¿vale? Es un pueblo de 10.000 habitantes en el que pues más o menos la población no hay una gran población vulnerable. Pero sí veo que cuando se habla del tema social hay, yo no lo llamaría aquí particularmente criminalización, sino más bien un señalamiento de las personas que reciben mucho sin aportar nada a la sociedad, ¿no? Familias que entran en cronificación de la pobreza, especialmente aquí de etnia gitana. Entonces la primera reacción es yo no, porque ese no hace nada y lo recibe todo, ¿no? Frente a eso, se me ocurría mientras estaba hablando... Paco, Waritz, sí. No, tú. ¿Ah, yo? Cuando estabas hablando tú con respecto a lo del policía, yo pensaba, y si como una solución sea la posibilidad de que esas familias ofrezcan algo de sus saberes o de sus propios quehaceres a la comunidad, vale, yo estoy en exclusión económica, pero como me dejáis participar de comunidad energética, pues voy a alfabetizar, voy a hacer algo que yo quiera hacer, que tenga, que sea mi experiencia, y lo ofrezco a la comunidad un poco para combatir el señalamiento y ese recibe todo sin hacer nada a cambio, ¿no? Y también yo creo que una manera de involucrar a aquellos que están en exclusión económica, y hablo desde mi propia experiencia porque yo he estado en exclusión económica, como ese rechazo, ¿no?, que te va haciendo la sociedad de, pues, como no tienes dinero, entonces, pues, no te puedes involucrar de ninguna manera, no tienes posibilidad de interactuar de ninguna otra manera con tus vecinos y con tu mismo entorno. Gracias, Emanuel. Aritz. Jo, justament, una de les coses que probablement on estic comentant jo, ens trobem amb un 20, 30 o 40% de gent amb pobresa energètica. O sigui, no és un cas sol, però encara i així, davant de la, de la competició pels recursos, que clar, que aquí a part, una de les coses que per mi amb això és, bueno, fins a quin punt hi ha aquesta competició pels recursos, quan formes part d'una, o sigui, en realitat, si formaries part d'una comunitat energètica, una part d'aquesta competició pels recursos quedaria fora. Tothom tindria, o sigui, tothom té electricitat, quanta, com es gestiona la quantitat. Que aquí és, em resulta curiós al mateix temps perquè se li hauria d'explicar a les comunitats com seria això i veure com anirien reaccionant. T'he sentit una mica entretallat, Aritz, però crec que més o menys t'he entès. Sí que si ens centrem en l'electricitat, la normativa preveu un seguit d'opcions que estan bastant estipulades i que potser demanen canviar d'altre cop, eh? Per tant, a nivell elèctric, purament i estrictament, i pel que fa a l'autoconsum, sí que estaríem bastant encasillados i tindríem les opcions bastant, bastant clares. Altra cosa és que això, doncs, els veïns hi estiguin d'acord o no, eh? I també tindríem opcions a plantejar els veïns. Jo, si em permeteu, perquè el temps és limitat, malauradament, passem al següent debat i si veiem que els següents temes no porten prou debat, tornem a un altre cop en aquest. Irene, no sé si ens pots compartir... Ah, ja està compartida ja, perdó, que ho estic aquí tapant-ho tot. Sobre el tema del vehicle elèctric. Aquí hem tingut una resposta bastant, bastant simètrica. M'he apuntat 9-10. No sé si algú vol fer algun comentari al respecte sobre la seva votació. Algú alguna vegada s'ha plantejat com incentivar o motivar els veïns, amics, familiars, perquè deixin el cotxe i agafin el transport públic? O que en lloc de comprar un vehicle elèctric pel fill de 10 anys que li compri una bicicleta de pedal, d'aquestes que sabeu, no? Aquelles que van amb pedals i que... Aquí no existeixen aquestes. Les han tret ja. Bueno, no existeixen perquè no hi ha material, bàsicament. Perquè no hi ha inox. Però a part d'això...
Riem per no plorar, eh? Però bueno. Va, doncs si no hi ha aportacions, passem a la següent pregunta, que potser sí que n'hi ha, i si no, després ja obrim nous aspectes o nous conceptes. Rehabilitació. Vinga. Veiem que la major part de persones, coneguts vostres, no s'han plantejat mai fer una rehabilitació. Jo aquí, abans de reaccions que pugui haver-hi, recordar o comentar que la climatització dels habitatges o que el consum energètic en el sector residencial és un dels principals responsables del canvi climàtic. És a dir, el consum energètic és molt important. És evident que el sector transport i el sector indústria és elevadíssim, però el sector residencial també. I tenim eines per fer millores, i no només millores a nivell energètic, sinó també a nivell de salut. Millorant la impermeabilització millorant això, l'envolvent, pots aconseguir situacions de confort molt més interessants. Inclús pots haver-hi recuperacions d'inversió a 12-15 anys. Que si és una primera residència, ja m'estic avançant a la següent pregunta, perdoneu. Vull dir que hi ha més, que és molt important el tema del consum energètic a l'habitatge i potser no en som prou conscients. I aquí afegeixo, abans de donar la paraula al Juan, que a més hi ha molts ajuts, no ara, des de fa anys ja, que des de l'IDAE gestionen molts diners per rehabilitació d'edificis. L'únic que la gent no n'és conscient, no? Juan. No, res, simplement fer la consideració de que aquesta pregunta està molt condicionada a si el nostre alter ego, no, per qui hem contestat, viu de lloguer o és propietari i com es sigui la... el seu... Aleshores, jo, per exemple, no, per posar el cas, jo sí que estava així, vist a un bloc on són tots de lloguer i estava pensant del meu veí d'edat, no? I clar, ahir no tens moltes mans. O se'l planteja a la comunitat, sancions a la comunitat, la propietat, o no n'hi ha. Llavors, a lo millor seria interessant, en aquesta dinàmica que és molt xula, orientar un poquet aquesta triada de persones. No? Perquè jo crec que n'hi ha diferents respostes ahir en funció d'una cosa a l'altra. Us hem fet triar un alter ego perquè potser hi havia alguna pregunta en què si contestava vosaltres us veieu com obligats a contestar que sí o que no, no fos cas que em miressin malament, no? Per aquí una mica el joc de buscar un alter ego, eh? No, inclús amb vosaltres, inclús que clar, depèn on vius, no? Igual que també depèn l'estrat social, per exemple, moltes després de preguntes, la següent, no? Dels 2 euros o 5 euros, doncs pues depèn. Però bé, bueno, m'estic colant ja. Maria, si em permets, li dono la paraula al David, arquitecte de cel obert, que segur que ens pot aportar algun tema més. Bueno, a veure què ens aporta. David. Merci, Marc. Jo sóc enginyer, però treballo amb molts arquitectes. Perdó. Però sí, jo m'ha anat molt bé això de l'art de l'ego, perquè, clar, jo aquest respost que sí aquí, però el respost que no, perquè la persona que ho estic imaginant hauria dit que no. I totalment d'acord amb el que diu el Juan, que sí, jo una situació on no em puc veure beneficiat d'aquella inversió, doncs no la tiraré endavant. Si no em poso d'acord amb el propietari, doncs faré alguna cosa que quan me'n vagi de lloguer m'ho pugui endur. Per tant, abans em posaré una placa solar o una estufa de pellets que m'ho puc endur o que no posar-me a rehabilitar l'edifici. Però anant a la pregunta, hi ha molt desconeixement i el coneixement val diners. Llavors, nosaltres ens trobem moltes vegades que fem auditories on expliquem i es veu clarament això, no? Que val molt la pena, si vols ser eficient, fer una rehabilitació abans que posar-te segons quins sistemes o energies renovables, que ens agraden molt, però bueno, ha de ser la conjunció de les dues coses. Hi ha gent que ens ve i diu, vull ser molt ecològic, per això em vull posar moltes plaques. Li diem, està molt bé les plaques, però primer mira de reduir el consum i ho pots fer, mira, d'aquesta manera. Llavors, molt pertinent la pregunta i les situacions que deia el Joan. Maria.
No, no, bàsicament ja s'ha dit i estic d'acord amb el que comenten en Juan i el David, no? Seria, doncs, entre una manca de finançament, el que deia en Juan, de molts estrats diferents, no? Depèn d'on ens trobem. I també això va lligat amb l'acollir algú, una família vulnerable, no? Depèn de l'estat que siguis, estàs més disposat o menys, o depèn de la sensibilitat que tinguis, no? I la falta de coneixement també, doncs, pel tema de les subvencions, etc. David, has dit una cosa que me l'he apuntat, a veure si ho he interpretat bé, el coneixement val diners. O sigui, no les accions, eh? O sigui, el coneixement val diners, és a dir, tenir la ciutadania informada, ja no dic formada, dic informada, això val diners, sí, però diners de l'administració, que són diners de tots, eh? Però podries una mica matisar ben bé què has volgut dir amb això? Bueno, diners i temps. Vull dir, si tu vols estar ben informat, has de tenir un nivell cultural o pagar-te algú que en sàpiga o dedicar-hi un temps. Clar, això hi ha gent que no s'ho pot permetre. O llavors, o els ajuts, no? Que tu dius, hi ha ajuts. Doncs hi ha molta gent que no pot gestionar aquests ajuts o per desconeixement o perquè no pot pagar algú que li gestioni. Llavors són ajuts moltes vegades que no van dirigits a la gent que realment els necessita. Llavors, malauradament, sí, és una realitat de que no està a l'abast de tothom aquest coneixement. Merci. Si us sembla, passem a la següent pregunta, que va molt lligada, per seguir amb el tema, i si no és el tema l'última, que és el tema de... Bueno, d'acord, doncs ara m'heu convençut i no és que hàgim donat gaires arguments, eh? Però volem fer una rehabilitació, no? I aquí veiem en color blau aquells que estan disposats a fer una rehabilitació sempre quan l'amortització sigui menys de 5 anys. En color gris, perdó, en color taronja, que sou la majoria, aquells que heu decidit o que opineu que l'amortització ha de ser inferior a 10 anys. I per últim, aquells... La llegenda no està bé, eh? En taronja són aquells que heu opinat que el retorn de l'inversió sigui menys de 10 anys i en gris aquells que no us mireu tant l'amortització sinó la rehabilitació en si, no? Jo comentar-vos abans de donar la paraula a l'Àritz, si no hi ha altres mans aixecades. No estic passant de pantalla, eh? Perquè sempre aixequeu la mà els mateixos, eh? No sé si teniu vergonya la resta, però... Esteu benvinguts, eh, a participar del debat. A nivell d'amortitzacions, per exemple, informació que deixo aquí sobre la taula, l'IDAE, que financia rehabilitacions d'edificis amb ajuts molt importants, calcula el retorn de la inversió a 12 anys. Per tant, des de l'administració es considera que una rehabilitació energètica ben feta pot amortitzar-se o recuperar la inversió en 12 anys, en aquest cas amb ajuts. Vale, és una dada que deixo aquí sobre la taula. Àritz. El micro, perdona, Àritz. Perdoneu. Pues justament, no, una de les coses d'aquí al bon pastor és que en realitat, encara que siguin habitatges de lloguer social, el que trobes és que és una comunitat on en el mateix habitatge hi han conviscut 3 i 4 generacions. I almenys l'imaginari actual és que també això continuï. I llavors, encara que pugui haver molta competició o molta vigilància a vegades entre el país, aquest treballa, aquest no treballa, tot això, en canvi, respecte a això, primer, que també es veu com són habitatges públics i, per tant, la inversió més gran seria pública i la més petita probablement fos la del país, llavors la inversió no seria tan gran. Bé, això s'imaginen ells, però a part la inversió, com es veuen, com diverses generacions d'allà, no seria tan greu el problema. Ara m'has contrariat una mica, Àritz, perquè parlo perquè ningú aixeca la mà, eh? Vull dir que podeu tallar-me, si aixequeu la mà jo callo. Justament el parc d'edificis que té més demanda, té necessitat de ser rehabilitat, són parcs d'habitatges de zones amb una renta per càpita molt baixa, no? Edificis dels anys 60 i dels anys 70. I una vegada, sovint el que ens trobem és aquesta capacitat d'inversió que té la ciutadania envellida.
I això, bueno, no és fàcil de resoldre. És a dir, que tu pots dir, tinc un 50% de subvenció, perfecte, ja, però és que jo no puc pagar l'altre 50, no? O estic envellit i jo aquest pis no sé qui el deixaré o no el deixaré ningú. Bueno, de fet, és complementari el que has dit tu, no? Però bueno, és una situació que, almenys a Barcelona, passa, no? I no sé si té fàcil solució. No sé si algú s'ha trobat o té alguna solució, una vareta màgica. Juan. No, en realitat te deixo que, perquè has alçat la mà justament quan estaves llançant una pregunta i jo tenia un altre comentari, o sigui que deixo que algú me responga primer. La pregunta de la vareta, eh? De la vareta màgica. Tant de bo algú aixequi la mà, tu. Digues, Juan, jo estava tirant llenya al foc, a veure si... Bueno, pues si no, vaig al comentari simplement que a mi m'havia agradat molt el plantejament de la que havies fet sense voler condicionar la pregunta, però en realitat era interessant, no? Lo de si mirem si amortitzem el mòbil o la tassa al vàter. Però en realitat és que és de veres que la gent mira això d'aquesta manera, però és un poquet tramposa aquesta pregunta. És un poquet tramposa en el sentit de no tramposa, però molt limitada. No és tan sols quant de ràpid el pots amortitzar, sinó quin valor dona, no? Perquè lo de quant de ràpid el retorn a la inversió pot canviar totalment si aquesta instal·lació, per exemple, es finança, no? Es podria fer que tu no pagues res des del principi. Aleshores, jo crec que així la pregunta és quin valor... Home, si en el cas de que tingues que posar tu diners d'avançat, quan te tornes si és lícit, però també n'hi ha alternatives, no? Aleshores, ahí és... bueno, pot ser que una inversió d'aquestes te torne en 5 anys, però et dona valor sols per 6 anys o 7, no? Aleshores, en realitat, t'està donant poc valor, però, sin embargo, pots fer que aquesta millora et dona valor per 25 anys. Aleshores, t'està donant 4 voltes o 5 voltes més valor del que tu estàs posant, no? I aleshores, bueno, que així... Igual hi ha molt d'educació, no?, també a fer. I també, inclús, mirar més enllà del valor pur, sinó, oi, què valores, no? El mòbil, efectivament, estàs mirant el WhatsApp, però... Però, bueno. Merci, Juan. Has tret aquí el tema del finançament. Important recordar-vos que avui estem xerrant en el marc del projecte Monce, que és un projecte on hem volgut elaborar un document, una guia, una mena de guia, però és un document que ens ha de permetre promoure comunitats energètiques, d'acord? I un dels capítols és el tema del finançament i, com molt bé apuntaves, Juan, hi ha el tema de les ESES o de les empreses de serveis energètics que poden fer la inversió per tu i tu aquesta inversió pagar-la en base a l'estalvi, per tant, que no tinguis un sobrecost i, per tant, no hagis d'estar pensant en les amortitzacions, no? Pensant potser que d'aquí un temps començaràs a tenir un estalvi important, no? Sense haver ficat diners pel mig. Ara el Paco ens comparteix aquest enllaç pel xat. Hi ha una última pregunta que si us sembla, també la mirem ràpidament. Ens anirem alguns minuts de les 11, però bueno, ja que hi som. El tema de l'agent energètic. Recordar-vos, aquella persona, ja sigui externa o ja sigui pròpia de la comunitat, que té coneixements i formació i ens pot ajudar a millorar, a ampliar i fer créixer aquesta comunitat energètica, no? Aportant-nos informació, aportant-nos ajuts, aportant-nos assessorament, auditories... Però, clar, el temps, la dedicació, el coneixement es paga, que deien abans, no? Estarien disposats a pagar, per exemple, he ficat 2 euros, que és un import bastant petit, eh? I la resposta és que sí. I és una resposta interessant perquè des de seva havíem promogut algun projecte en aquesta línia. I, bueno, si en una comunitat de 20 veïns cada veí paga 2 euros al mes, estem parlant de 40, estem parlant de 50, de 500 euros a l'any. Bueno, 500 euros a l'any, si junta... No, ho he fet bé, això. 500 euros al... Ai, perdoneu, eh? Bueno, és una quantitat de diners, no, ara m'estic dient. És una quantitat de diners que, si va juntant comunitats, doncs permet a una persona
pues, autoemprendre's com a assessor energètic d'aquell barri o d'aquella zona, no? Bueno, els vostres alter egos estan per la labor i és un tema interessant en aquest sentit, no? No sé si algú volia fer alguna aportació, he fet jo abans d'hora. Ho trobo molt interessant, perquè ara perquè estic parlant i us veig i tinc la pressió vostra davant, però fent els números amb una calculadora tranquil·lament, bueno, doncs, amb unes quantes comunitats de veïns que s'engresquin, podríem tenir agents energètics de barri repartits per tot el territori, no? Fent aquesta pedagogia, aquest acompanyament, aquest coneixement que val diners, podríem transformar-lo en un agent energètic de barri, no? I, per tant, doncs, bueno, és un tema que està sobre la taula i que ja ho he dit, que trobo molt interessant. No sé si algú vol fer alguna aportació en aquest sentit. Un solo gran sí a este modelo en el que la gente efectivamente por su trabajo recibe una retribución. Este es el modelo sostenible, que a veces nos olvidamos de que la sostenibilidad empieza por la propia, ¿no? En este caso de los agentes energéticos, claro. Hi ha una pregunta de l'Àlvaro que diu, a mi m'hi és la pregunta de si és sostenible això. Una vegada siguin eficients, voldria continuar pagant aquest servei? Bueno, sostenible econòmicament, evidentment. Sempre, malauradament, sempre tornem al valor econòmic. Estem parlant de 24 euros l'any. Dius, i aquest agent energètic em generarà un retorn, un estalvi econòmic de 24 euros l'any? Jo vull pensar que en els primers anys gairebé segur que sí. Tant de bo d'aquí uns anys aquest agent energètic s'hagi reorientat i pugui aportar altres coses, no? Tot és molt canviant. Malauradament, d'aquí 5-10 anys el parc d'habitatge seguirà pendent de rehabilitar. Però en qualsevol cas, hosti, dels que estem aquí o dels vostres alter egos, 24 euros l'any? Estem parlant d'anar a sopar fora amb la parella en un lloc baratet. Estem disposats a renunciar a això? Cal un retorn energètic? Cal un retorn econòmic? Vinga, va, ja que sabeu fer anar la... Bé, jo he preguntat, ja heu respost, de fet. La majoria heu dit que... 11 heu dit que sí que estàveu disposats a pagar-ho, no? Doncs era l'Àlvaro, em sembla que es deia, eh? A mi em sorgeix la pregunta de quina dedicació pots donar com a assessor energètic per unitat familiar per 2 euros. O sea, per 24 euros a l'any, que tampoc dona, o sea, mirando al revés, no? O sea, que o tens algo, o sea, que són pues, una o dues hores de treball, no? A nivell de ceba que havíem fet el projecte, havíem fet càlculs amb 5 euros, hem pujat el rebut de la comunitat de 50-55, per exemple, i els números sortien bastant ràpid, perquè pensa que quan te'n vas a un bloc de 32 habitatges, l'assessorament que pots fer un és exactament el mateix que pots fer l'altre. Pot canviar una mica, els que estan a la banda nord tenen unes particularitats, els que estan a la banda sud, però si te'n vas per dir alguna cosa a Bon Pastor, que és on està l'Àrids, on tots els blocs són iguals, és que l'aprenentatge, vull dir, el teu coneixement es pot... Això que pots tenir, pots donar el mateix assessorament a molta gent dedicant poc temps, no? Quan surten unes subvencions, te les has de mirar, i tant, te les has de mirar, i en detall. Bueno, però aquesta informació la tens treballada per molts veïns. Llavors, bueno... Si tens una cartera de 100 veïns, doncs els números poden sortir. Si voleu desenvolupar el model de negoci, m'aviseu que jo el tinc sobre la taula, però no he tingut temps de desenvolupar-lo. No, tant de bo sortir el model i ens ajudi a fer créixer les comunitats energètiques. Ens hem passat el debat 5 minuts. Dono la mà al Paco, està aixecant el dit. No sé si... Hi ha una pregunta pendent que tenim. No sé si anaves a això de l'Alberto Lozano. La primera... No et preocupis, és per fer una mica... Tenim aquestes dues preguntetes que ha disparat ell. La primera és, hi ha diferències entre una comunitat energètica local i una cooperativa energètica? No sé si vols respondre tu, Marc, o vols respondre algú altre.
diria jo de que els noms no, les paraules no fan el fet, era algo així, els noms no fan el fet. Jo per cooperativa energètica, clar, cooperativa energètica, Som Energia és una cooperativa energètica. Bueno, les comunitats energètiques, intento definir-ho, la comunitat energètica és un conjunt de veïns que s'agrupen, s'uneixen per promoure unes millores en el seu entorn, millores ambientals, socials, vinculades al món de l'energia. Per tant, doncs, posar plaques fotovoltaiques, reduir la demanda energètica dels seus habitatges, promoure la mobilitat sostenible... Bueno, això seria una comunitat energètica, amb el format jurídic el que sigui, el de cooperativa, el d'associació, el de comunitat de propietaris, el que sigui. I una cooperativa energètica, jo l'entenc tal, amb aquest titular, l'entenc com una entitat que treballa en el món de l'energia i que té el format jurídic de cooperativa. No sé si algú vol respondre diferent a mi. Jo vull fer una coseta, que aquí entre els dos conceptes és fàcil, no? Perquè un té tres paraules i l'altre dues, i la tercera és clau, no? Que és el local, que una figura jurídica no implica un arrelament al territori. En canvi, el concepte que tenim ara sobre la taula de comunitats energètiques locals posa molt èmfasi en això, no? Al final, una cooperativa és una agrupació de ciutadania, una cooperativa de consum, estem parlant, eh? Ciutadania que s'autoorganitza i s'agrupa per satisfer les seves necessitats energètiques. Per tant, això sí que entraria. Per tant, jo crec que simplement pot ser una figura jurídica, un vehicle per esdevenir comunitat energètica. Gràcies, Aritz. Jo... M'acomiado de l'Aritz, que ja que ha intervingut tant, doncs ja el tenim presents. Gràcies per la... que ha de marxar. Gràcies per ser-hi. No sé si algú vol afegir alguna coseta més aquí, aquesta diferència entre concepte i la figura jurídica, que seria la cooperativa. Si no, disparo molt ràpidament la segona pregunta i anem tancant, que tampoc ens volem allargar molt. I pregunta també l'Alberto, com es gestiona des de les comunitats energètiques locals la complexitat de participar als mercats d'electricitat majorista, ostres, per comprar i vendre energia en cas d'haver-hi excedents dèficit en la producció d'electricitat a la comunitat energètica? Bueno, a veure, clar, estem molt centrats en comunitats energètiques a l'entorn metropolità de Barcelona, perquè el projecte ha estat finançat per l'Ajuntament de Barcelona, però sí que és veritat que pot haver-hi comunitats energètiques, pot haver-hi no, ha d'haver-hi comunitats energètiques més enllà de l'entorn metropolità, en zones més rurals, no? Que és on entenc que podria haver-hi doncs, una generació renovable important que permetés plantejar la venda de l'energia al mercat majorista. En entorns urbans això no hauria de passar, perquè el poc espai que tenim serviria per alimentar una part dels nostres consums, com a molt. En entorns rurals, doncs, home, si tenim una capacitat de generació molt important, la comunitat energètica, ja m'esteu liant, la comunitat energètica podria trobar mecanismes per vendre l'energia, l'electricitat excedent al mercat majorista. De fet, el tema... A veure, les comunitats energètiques, en principi, no han de portar beneficis financers. Si ens basem en la definició de les directives, no ha de portar beneficis financers. I jo, la comunitat energètica, tampoc, ara parlo de Marc, com jo, com a Marc, la veig com una entitat que hagi de fer negoci i anar començant a vendre energia, no? Lo ideal i lo desitjable seria que incorporéssiu usuaris en aquesta comunitat energètica que fossin els que us utilitzarien aquests excedents. Per tant, jo la resposta, me'n vaig una mica per la tangent, com si no volgués respondre, però la resposta per mi seria afegiu gent a la comunitat, afegiu entitats, afegiu altres sectors, que hi hagi complementarietat de consums i, per tant, que aquesta energia no se'n vagi al mercat majorista, que això té unes pèrdues associades en el transport, en la distribució, i entrem en temes mercantilistes que crec que les comunitats no haurien d'entrar-hi, i ampliar la vostra comunitat. Aquesta és la meva visió, però aquí som uns quants més, vull dir que... Maria, tenies la matxacada, no sé si l'has baixat, o si volies afegir alguna coseta. Bueno, sí, estic d'acord amb el Marc, que no,
que amb el seu discurs, no? Que no, hem d'anar a parlar d'un mercantilista. A nivell tècnic es podria fer amb la figura de l'agregador elèctric, no? Si podria muntar una comunitat ciutadana, també en aquest cas, que no t'obliga a estar localment, i és una altra manera de crear comunitats deslocalitzades i d'entrar al mercat elèctric i d'apoderar-nos d'aquest sector, no? Una mica. Però també és veritat el que diu en Marc, de que els beneficis sempre han de ser uns altres, no? L'objectiu principal no ha de ser mai l'economia. Això que diu la Maria també ho afegeix l'Àlvaro pel xat, que diu probablement caldria la figura de l'agregador i combinar diverses comunitats, no? A l'hora de gestionar els nostres consums i sobretot la generació. Després, Eclecte pregunta pel xat, entonces no podria haver cels de més de 100 kilovatios? Això és la pregunta del millor, no? Si les comunitats energètiques locals han de ser regides pel Reial Decret o no. No sé si algú vol fer alguna aportació al respecte i tancaríem amb aquesta pregunta. Sí, Marc, segur que teniu una opinió. Maria? Els 100 quilowatts a nivell legal donen problemes. En cas de, per exemple, m'imagino algun cas que ens vam trobar, em sembla que era Fortià, d'una escola que volien instal·lar 100 quilowatts en una taulada pública i compartir-los amb veïns del voltant, no? I això donava problemes perquè em sembla que més de 100 quilowatts legalment es considera activitat econòmica i ja a nivell de paperassa es complica molt més la cosa. Però, bueno, això són temes jurídics. Aquí a Barcelona, per exemple, hi ha un projecte, un dels primers projectes de, bueno, una escola municipal amb una instal·lació fotovoltaica que ara mateix és per autoconsum, però on sí que s'està fent un PPA amb aquesta distribució per vendre els excedents el mes d'agost, o el mes de juliol i agost. Però la instal·lació tècnicament està preparada per fer autoconsum col·lectiu el dia de demà. De fet, des d'un projecte que estem durant a terme amb el mercat en temes de promoure comunitats energètiques en el nostre entorn, a la zona de Diagonal Mar, que formem part de la cooperativa Sagrat Cor de Jesús, que és una cooperativa d'habitatge dels anys 60, que té diversos blocs allà, que està al costat d'aquesta escola, doncs hi ha la voluntat, o s'estan primeres passes, primers intents de veure si es pot aprofitar aquests excedents de l'escola pels veïns i veïnes de l'entorn, no? Bueno, una dada més, no? Jo estava pensant més en entorns rurals, no? Escolta, tinc la granja, que tinc molta energia i que aquesta energia la faig servir pel rec, però hi ha moltes hores que tinc excedents i per tant tinc gran quantitat. Bueno, doncs parla amb l'Ajuntament, parla amb la cooperativa agrícola, parla amb els veïns del voltant i feu una cooperativa, no? Caram, amb la cooperativa. Feu una comunitat energètica, sigui del format que sigui. Va, jo crec que bastant resposta aquesta pregunta dels 100 quilowatts. A veure si hi ha alguna més. Perdó, i jo, perdó, molt ràpid, no em limitaria a la normativa de l'autoconsum. Les quantitats energètiques, i si ens trobem amb aquest troball, doncs serà una barrera que haurem de tirar a terra. Vull dir, tant de bo tinguem una comunitat que tingui aquesta barrera i escolta, fiquem-nos-hi i fem el que faci falta per tirar la barrera a terra i buscar solucions. L'Alberto també pregunta, en el cas que no puguem cobrir tota la nostra demanda amb la nostra producció fotovoltaica, com ho fem a l'hora de comercialitzar, no? I si fem una comercialitzadora, entenc que aquesta és la pregunta, directament amb la comunitat energètica. Jo crec que podríem anar tancant amb aquesta, no? Jo crec que la idea és juntar diverses comunitats energètiques per prestar aquests serveis, no? D'agregació de la demanda, representació al mercat majorista, comercialització, totes aquestes coses. I hi ha figures que ja existeixen, no? Per exemple, la representació al mercat majorista no és viable a nivell de comunitat energètica. Podria arribar a ser viable si fem una gran agrupació de comunitats energètiques, potser a nivell català, perquè sigui viable, no a nivell Barcelona. No sé si voleu afegir alguna cosa més. Ho anem tancant, que anem 14 minuts passats. Doncs, si us sembla, Maria, Irene i Paco, podem concloure una mica. Maria, tal com has obert, si vols concloure. No, només donar-vos les gràcies
hem intentat recollir totes les vostres opinions en el document i si us voleu afegir coses, no sé si disposem, Paco, d'alguna línia de contacte, a part de que estem recollint les vostres preguntes en el mateix xat, sí? I us tornarem a compartir el document. I bé, doncs moltes gràcies per assistir, moltes gràcies per participar del debat també que ha generat Seba, de les preguntes, i seguim en contacte. Crec que és un bon moment per les comunitats energètiques, la veritat. Jo, només a nivell tècnic, afegir, després del tancament, us farem un retorn, penjarem aquest enllaç a YouTube i també us farem arribar l'enllaç del formulari per registrar-vos per descarregar el document, per si no ho heu pogut fer ara. Vale? Ens ho ha demanat diversa gent que deia puc assistir una estona, no puc assistir. Tot això ha estat gravat per poder-ho recuperar i així també us fem arribar el document i fem un tancament.